Acabo d'arribar a la zona de Colonge, alguns poden conèixer aquest pirulí que tinc aquí al darrere, i estic just a la frontera entre Suïssa i França. Aquí al darrere es veu Ginebra i darrere aquesta autopista. Això és França i Suïssa. França i Suïssa. Anava amb la moto i no he parat atenció a la pantalla del GPS i m'he equivocat. I he tingut que donar una volta d'uns 20 quilòmetres i pagar dues vegades peatge extra. És molt important parar atenció a la pantalla del GPS per veure les instruccions. Quan no escoltes el que el GPS et diu, et fiques en problemes. Això m'ha recordat el text d'Isaïes 30:21 que diu: escoltaràs una veu darrere teu que et dirà: aquest és el camí, segueix-el. Això vol dir que la Bíblia fa la funció del GPS per no cometre equivocacions a la vida, perquè hi ha decisions que podem cometre a la vida equivocades simplement perquè no escoltem els consells adients en el moment oportú. Et convido a que llegeixis la Bíblia i que la facis servir com a GPS per cada dia.